A cada cantonada del Club Nàutic Albalís hi ha regatistes de fins a 18 classes diferents. En breus començarà la Med Sailing Meeting, una regata que acull durant 2 dies a 500 regatistes i 350 embarcacions. Abans de sortir a l'aigua, és necessari preparar-se a consciència. Els regatistes d'Optimis ho fan reunint-se amb l'entrenador per analitzar les condicions de la competició i l'estratègia a seguir en funció del temps que fa. Salir en primera línea y salir con velocidad, siempre. Sí, acordaros, espacio sotavento. Els més joves de la flota no s'han de preocupar per una qüestió que, en canvi, sí que afecta i molt el J80, el pes. Cada mañana por la mañana, antes de ir a trabajar, pues cada uno recibe su WhatsApp de que venga chicos, que hay que estar en el peso, hasta llegar al momento del peso de que hemos de pasar la medición, pues no clavaos en un peso, pero sí por debajo del límite ese, para que cuando pasemos la medición pues no haya ningún problema. Con 1 kilo de más no participas. Ayer, por ejemplo, nosotros navegamos, tomamos algo de fruta navegando, hacía sol, tomamos algo de fruta y bebimos muy poca agua, lo justo para no entrar en deshidratación. Des de bon matí el vent es fa present i a mesura que passen els minuts puja fins a arribar a 20 nusos. L'espectacle està assegurat. La flota ha demostrat un gran nivell a l'aigua, tot i que la forta intensitat del vent ha provocat algun que altre contratemps. A l'arribada de la primera boia he intentat virar, l'escota se m'ha liat a la cama dreta i m'he quedat amb un peu penjat i el balcó volcat. A pesar de l'accident, l'Omar assegura que navegar en aquestes condicions l'afavoreix. Ens ve molt bé perquè el nostre pes no és un hàndicap. És una cosa positiva perquè ens permet penjar-nos més. Tan bon punt arriba l'últim vaixell a terra, el club serveix botifarres i maduixes a tota la flota. És moment d'atipar-se. Acabo d'arribar de l'aigua, ha estat un dia molt dur i segurament hauré perdut molt de pes pel desgast i ara aniré a recuperar-lo fent una bona botifarra. El Carlos ha quedat campió de Catalunya de la classe fin a la Med Sailing, un triomf pel qual porta preparant-se des de fa temps. Bé, jo fins fa un any feia Europa, se'm va quedar petit i vaig veure el fin i vaig dir vull fer aquest barco. Pesava amb aquesta alçada 63 quilos i a base de gimnàs i menjar molt he guanyat 17 o 18 quilos. D'entre tots els premiats, el regatista cambrilenc Mont Canyelles es proclama campió absolut de la Med Sailing per segon any consecutiu i primer de la seva classe, la Lassa Radial.